dels epigrafis llatins, els epígrafs versificats. Sí. Hi ha tota una literatura epigràfica en el món romà. Precisament el 13 d'abril s'escau que és també l'aniversari de la mort de Rodoreda. Rodoreda va morir en la primavera el 13 d'abril de l'any 83. Per tant, tu has escollit la data? No, ha estat atzarós, però és ben curiós com la rodo, com li dic jo de vegades, se'ns va creuant per la vida una mica sense buscar-ho. Són aquests fils invisibles que de vegades uneixen també els autors amb les persones que els estimem, no? És casual totalment, però és cert que hi ha tota aquesta literatura epigràfica que de vegades no es coneix tant. Hi ha més de 5.000 epígrafs, és a dir, 5.000 inscripcions funeràries, perquè ens entenguem, que tenen la particularitat en el món romà de ser poemes, és a dir, d'haver nascut amb voluntat literària i de transmetre també una emoció poètica, no? Perquè ens fem una imatge, quan tu comentaves aquesta imatge, no?, que ens deies de la Mercè Rodoreda, la imatge és aquesta de les tombes en les pedres? Sí, són làpides, són inscripcions. En el món romà les tombes se situaven, tant si eren de caràcter més monumental com més senzill, a la vora dels camins, en els accessos a la ciutat, fora del que era el recinte de la ciutat, i aleshores s'estableix un diàleg sovint entre morts i vius, no? Per tant, els morts malden perquè no siguin oblidats, i en aquests poemes expressen aquesta voluntat de pervivència. De vegades és un discurs directe amb el vianant que passa per allà, a qui se li demana una paraula amable, uns pètals, un record, simplement. De vegades s'expliquen les circumstàncies de la mort del difunt, de vegades es diu el que havia fet en vida, de vegades es donen consells als vius sobre com cal aprofitar la vida fins al darrer moment, no? És a dir, en aquest trànsit del no-res al no-res, que és la vida, en l'imaginari romà hi ha poca incidència o poca insistència en la pervivència en el més enllà, s'interessa molt més el gaudi del present. Doncs aquestes inscripcions també són com una mica de llum que il·lumina per igual vius i morts, no? Llavors és cert que Rodoreda segurament estaria interessada en un tipus d'escriptura així, perquè és una escriptura en què hi ha moltíssim